El que més em va agradar va ser que vaig poder estudiar el que vaig decidir, que era la carrera de Ciències Biomèdiques, i no el que tocava, per tant vaig disfrutar moltíssim aprenent tantes coses noves relacionades amb les ciències de la salut, que és sobre el que més m'agrada aprendre, i el que menys que la dedicació que va requerir la carrera no fos compatible amb la meva carrera esportiva. Aviam, realment era tal i com m'esperava i inclús va superar les meves expectatives, però sí que haig de reconèixer que al principi tot el mètode d'ensenyament de la universitat era bastant diferent al que estava acostumada i aleshores va ser una miqueta desconcertant i vaig necessitar bastant temps i bastants treballs per acostumar-m'hi, però realment amb esforç i constància tot s'acaba aconseguint.